sensació que encara continua. Buscant llocs que encara no he vist mai. I són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà. Contra vent i poc he vist la llum, anem corrents allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig? Mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Ara ja no veig res de res! Tranquil, noi, que jo encara et sento quan parles. M'és igual, això a mi. El que no m'agrada és no veure mi gens ni mica. Escolta, Marumaro, vigila el que toques, que no veure si no és cap excusa. Quin marocostet! Què ha passat, Marumaro? Ens ha passat que la boca m'ha tornat a marupegar. Tu has ben buscat. No serà fàcil. La veritat és que això cada cop està pitjor. Fins que no pari aquesta tempesta, no feu bogeries, em sentiu? Això no feia falta que ho diguessis, home. La piràmide decrèpita. Buque! Sóc aquí. Marumaro! Tinc la boca ben plena de marusorra. Ja em començo a estafar-te, Marumaro. Ha sigut sense voler. Noi! Ja era hora. Com és que no t'has preocupat per mi fins ara, Ai, bufonet, ets ben bé igual que ell, sí. Igual que qui? Que el Legolas. Qui és aquest tal Legolas? Un que es fa dir líder de la resistència. Ostres, així voleu dir que aquest tal Legolas és tot un geni? És per això, oi? Xu! Buque! Marumaro! Ei, ja n'hi ha prou! Caram, no havia vist mai una piràmide tan grossa. Això vol dir que aquí fa molt de temps ell va viure alguna civilització? Doncs està fet un marufasti. Potser és que ningú la ve netejar mai. Tinc ganes de pujar-hi. Fins a dalt de tot, va, vinga, correu! Jo, Maru, també! I jo també! Ei, vosaltres! Quin sentit té cremar calories d'aquesta manera? Deixeu de dir criaturades i poques soltades i va... No em deixeu aquí sol, torneu! Voleu fer el favor de tractar-me millor tots tres? Allò és... És Harrywood! Renoi! És al·lucinant!
És increïble que hi hagi una ciutat així al bell mig del desert, no? Però si no hi ha res més que atraccions aquí. Jo vull pujar-me-ho totes. Ei, nois! Voleu que ens divertim? Vinga, que ens ho passarem molt bé! Ei, nois, que el coneixeu. És en Legolas. Ai, bufó, ets ben bé igual que ell, sí! Igual que qui? Que en Legolas? Que aquest se m'assembla? En què trobeu que se m'assembla? Per què carai em voleu fer creure que un tio així és el líder de la resistència? Xo, qui és aquest petitó amb la llengua tan llarga? Que no te'n recordes? Anàvem nosaltres el dia que la Boca i jo ens en vam anar. Ah, ets el nen d'aquell dia? Que no sóc cap nen, jo. Ets un nen molt insolent. Aquest cop ho has dit expressament. Ara veuràs. Escolta, canviant de tema, com està la resistència? Ah, doncs ara t'ho explico. Legolas, sisplau, fes el favor de no posar cara de seriós amb aquestes pintes. Primer de tot, explica'ns per què portes aquesta marurroba. D'acord, nois. T'he dit que no posis aquesta cara vestit de conilleta, m'has sentit? No em va quedar cap més opció que venir aquí a Harrywood, la ciutat paradisíaca del desert. La resistència necessita diners urgentment. Amb aquests diners podré obtenir fons per organitzar la resistència. Ho he perdut tot. Sembla que té problemes. Si de veritat té problemes econòmics, potser jo el puc ajudar a solucionar-los. I qui ets tu? Perdoni si no m'he presentat abans. Sóc l'alcalde d'aquesta ciutat, Sa Excel·lència Harrywood el Quart. M'és completament igual que siguis un alcalde o un mafiós. Deixa'm diners, t'ho suplico! Com vostè desitgi, amic meu. Al final, també vaig perdre aquells diners i... Deixa'm en una mica més, sisplau! Malauradament, ja no n'hi puc deixar més de diners. Haurà de treballar una temporada per poder pagar tots els deutes que tinc. Vaja, que la qüestió és que ara treballo per en Harrywood en un bar vestit de conilleta i rentant plats. El que ets és un marucàs perdut. I per pagar-li tot estàs disposat a vendre la teva ànima, doncs? No sé com és que encara t'atreveixes a autoanomenar-te el líder de la resistència. No podré tornar a mirar els meus homes a la cara mai més! Doncs bé que ens estàs mirant a nosaltres fa estona. T'ho suplico, Xu, deixa'm diners! Ni parlar-ne, sí, home! Què és aquest soroll?